Marc Capomestre és el nou diaca de la diòcesi de Mallorca. Va ser ordenat el passat 12 de desembre a la parròquia de la Mare de Déu dels Dolors de Manacor, en el transcurs d'una solemne celebració presidida pel bisbe de Mallorca, Monsenyor Sebastià Taltavull. Així culmina la seva etapa al seminari diocesà i és la passa prèvia abans de l'ordenació sacerdotal. Veient que Jesús mos diu, mirau el món com pensa, mirau els qui governen com pensen, que no sigui així entre vosaltres. Que qui vulgui ser realment important sigui el servidor de tots. La nostra vida, perquè tingui sentit i en doni, es mou, per tant, amb aquesta alternativa entre la generositat i l'egoisme, entre el compartir i acaparar. Tot i la situació sanitària actual, la celebració es desenvolupà complint amb totes les mesures establertes per les autoritats sanitàries i participaren nombrosos fidels i sacerdots, així com la família del nou diaca, tot respectant l'aforament permès. Va ser un dematí molt especial, acompanyat per molta gent de les parròquies, familiars i amics, i també un bon nombre de capellans i diaques que se varen voler fer presents, també amb el bisbe al capdavant. El nou diaca va mostrar la seva voluntat de ser consagrat al servei de l'Església, exercir amb humilitat i amor el ministeri de diaca, com a col·laborador de l'orde sacerdotal i el bé del poble cristià. També afirmà que predicaria el ministeri de la fe de paraula i obra, segons l'Evangeli i la tradició de l'Església. Finalment, prometé respecte i obediència al bisbe i als seus successors. Estimat fill, abans d'entrar a l'Orde dels Diaques, cal que manifestis davant el poble la teva voluntat de rebre aquest ministeri. Vols ser consagrat al servei de l'Església per la imposició de les meves mans i pel do de l'Esperit Sant? Vols exercir amb humilitat i amor el ministeri de diaca com a col·laborador de l'Orde sacerdotal i en bé del poble cristià? A la celebració també rebé els vestits propis del diaca, que són l'estola col·locada de manera diagonal i la dalmàtica, vestidura tancada amb mànigues amples utilitzada sobretot en les grans celebracions i solemnitats. El nou diaca serà revestit en l'estola creuada i la dalmàtica perquè es vegi exteriorment quin és el seu ministeri. Finalment, el bisbe entregarà al nou diaca el llibre dels Evangelis, com a signe de l'ofici diaconal de proclamar l'Evangeli i les celebracions litúrgiques i de predicar. A partir d'ara, el nou diaca tindrà algunes funcions noves. Podrà proclamar l'Evangeli i assistir a l'altar, administrar els sacraments del baptisme i del matrimoni, beneir i dur el viàtic als malalts. Aquest temps que tenc d'experiència diaconal m'agradaria dur a terme el que significa la paraula, no? Ser servidor. Servidor en diversos aspectes. Servidor, primer de tot, de la caritat, ajudar les més necessitats. Vivim un temps on l'Església ha d'estar al 100% en el costat d'aquells que per X motius, ja sigui per la pandèmia, per motius de salut, ho necessiten, no? Però també m'agradaria ser servidor de la paraula, poder proclamar la paraula, poder predicar. I després també dos sagraments que troc que són fascinants, com puguin ser els baptismes i les noces, no? Abans d'acabar la celebració, Marc es dirigia a tots els assistents amb unes paraules d'agraïment. De cara al futur, el que desig és ser un sacerdot, un prevere entregat a l'Església de Mallorca i a l'Església Universal, no? No vull fer la meva voluntat, sinó vull fer la voluntat que el bisbe trobi que me convé, no?, en tot moment. Per això, a l'ordenació diaconal, vaig prometre obediència en el bisbe i en els seus successors, no? Per tant, espero ser un sacerdot entregat, un sacerdot que celebri els sagraments, que estigui a prop de la gent i ajudar a tots aquells que el necessitin i apropar la gent amb les possibilitats cap a Déu.